Avui fem un risotto als 4 formatges i a part de l'arròs. Necessitarem brou de verdures, una mica de tomàquet segui per decorar al final, la ceba i els formatges, gorgonzola, taleggio, gruyère ratllat i parmesà. Comencem la recepta fent primer un sofregit de ceba. Tot seguit hem mullat el vi blanc i ara anacararem l'arròs. Com us dèiem, anacarem l'arròs un parell o 3 de minuts i ara mullem amb el brou de verdures. Mullem amb el brou i anem remenant fins que l'arròs s'hagi begut tot el brou. I després hi tornem a posar una cullerada de brou i així fins que l'arròs sigui cuit. Arribem ja a la part final, l'arròs ja està cuit, ara hi posem tots els formatges, el gorgonzola, el taleggio, el parmesà i l'emmental i també els dos de mantega. Ho remenem enèrgicament i ho deixem reposar 3 minuts. Aquest és el resultat. Ara l'únic que ens queda és que reposi. Veieu la textura? I aquí tenim aquest risotto, els 4 formatges emplatats, amb una mica de tomàquet segui per sobre.